Estic tan content que tornis a ser aquí, Clara. Tota la meva vida he esperat aquest moment. Des del dia que vaig sortir de Gulen. Molt considerat per part teva. Tu també has pensat en mi, Alfred. Si té bona vista, podrà fer la vista grossa. T'equivoques, també és artificial. Marfil? 1.000 milions? 1.000 milions? Passa els carrers com platejat. Perquè hem canviat. Hem canviat. Què? Actuarem, senyorit. Aneu-vos en cadascú a casa seva! Foteu al camp! Foteu al camp! La pantera negra mor! Mor! M'estimo aquest graner, l'olor del terrat. La premsa... I ara? Mica més natural. Sí. Agafaria l'escopeta! La vall i els turons del fons. La llibertat està en perill. Per evitar l'enfonsament de les nostres ànimes! Déu meu!